Segona, l'avenc casteller més important del món, com es cataloga, no tenia cap llibre de referència on expliqués què havia passat, com s'havia gestat, per què durant uns anys s'havia fet, per què s'havia deixat de fer i per què s'havia recuperat. Sí, és cert que es va vendre molt per una banda, però per l'altra va ser molt criticat entenent que era un punt vulgar. Potser no està bé dir-ho això, però sí que nosaltres vam dir, home, és la forma en la que parlem, però potser sí que és cert que ens han passat una mica en el contingut del pedo caca culo pis, no? Perquè m'hi feia una mica de respecte fer una novel·la que passés a la teva pròpia ciutat, amb el condicionat d'això que has de ser molt rigorós, molt fidel, que et poden dir, no? Aquí no has estat prou bé, o això no era així o no era això, però bueno, em vaig animar i va ser una experiència fabulosa. El llibre és una novel·la d'iniciació, és a dir, una novel·la d'aprenentatge en què un nen, criatura de 8-10 anys, s'enfronta al món que l'envolta, que en aquest cas és un món de muntanya.